troben el bruixot. Lluitant per trobar algú a qui estimar, però em sento sol i perdut. Trencant les barreres penso arribar, penso trobar-te a tu. Com una visió t'has presentat aquí, m'has captivat lentament, una aparició que envia el meu destí. Ets el meu pensament, i no ho entenc, el cor em batega saciat. Serà potser que en un moment tu m'has embruixat. Sembla que he trobat nova llibertat, les forces per oblidar tot el que he plorat. Sembla que podré estimar tan bé. Solitud vull fer-te fora, arriba i a l'hora en què sobreviuré i cantaré. Molt important en aquest món. Tinc el deure de revelar donada. Ja pots entrar. Fins quan et penses quedar darrere la porta? El secret amagat a l'espasa. Un moment, espereu-me! Sisplau, mestre! Què et passa ara, màgic? Si ja falta poc. Quan hàgim passat aquest turó ja serem a la vall de la boira del vespre, on viu en Roc-Ro. Al final sabrem què hem de fer per tornar-li a l'Azalea el seu aspecte humà. No podem perdre el temps esperant-lo, oi, Orphan? Sí o no? Sí, just. Sí, ja ho sé, però això pesa molt. I a més, em miren d'una manera que em fa molta por. Escolta'm, vols dir que cal que carretegem tots aquests peixos? I és clar que sí, màgic, són un regal. Si viu a la muntanya, el senyor Roc-Ro no deu tenir gaires ocasions de tastar els deliciosos plats que ofereix al mar. Segur que ens l'agrairà molt, el nostre regal. I gràcies a la gentilesa que tinc amb ell, ens revelarà molt de gust la informació que busquem sobre l'espasa de Bartanders. Jo, en canvi, penso tot el contrari. Segur que l'únic que farem serà atabalar-lo. Què has sentit que deies? No, no res. Però si no hi ha altre remei, em podries ajudar a portar una mica de pes, Creao? No. Aquestes feines estan incloses a la teva formació, em penso. Ja falta poc, oi? Sí. Tinc curiositat per saber com serà el senyor Roc-Ro. És un vell molt cabut. Tu el coneixes, Orphan? Sí, també és un bruixot. Va ser el mestre d'en Childman. I el vaig conèixer força en una altra època. Però es va cansar de la torre de l'Ullal i se'n va anar. I això no passa gaire. Una mica, sí. Per què es considera que és part de la formació portar pes? M'agradaria saber per què sempre em toca a mi carregar-ho tot. No em queixava pas. Vinga, anem. Quin munt de coses que han passat fins ara. Em penso que m'ha durat força durant aquest temps. Tot va començar aquell dia, al llac. El dia que el vaig conèixer, l'Orphan. I amb ell vaig conèixer el Bloody Agost. Mira! Què és? Que ve el Bloody Agost! Feia més
Més d'un any que esperava aquest moment, Apàtzia. En feia 5, de fet. Des del dia que vaig deixar la torre de l'Ullal, no he fet altra cosa que buscar-te. Azalea! Però Azalea no és un nom de dona? Azalea, sóc jo, que no em reconeixes! Mira, tinc l'espasa de Barthanders! L'he agafat per tu, però no te la puc donar! Amb l'espasa sola no n'hi ha prou per salvar-te. Per això m'has de deixar que t'adormi durant un temps. Deixiu-vos, anelles de la malla de llum! Apareix ara, son d'expiació! Aquest encanteri! No, Azalea! Espera't! No marxis, t'ho prego! L'encantament per immobilitzar-lo no va funcionar. I llavors, com que el pla d'Iagos no havia pogut aconseguir l'espasa de Barthanders, ens va raptar a mi i a la meva germana. És aquí. Vols l'espasa, oi? Azalea! Apareix ara! Son d'expiació!